Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Reflexions a plena llum de carrer, del Marc Freixas, publicat pel Petit Editor. Els poemes de Reflexions a plena llum de carrer són pensaments clars i transparents del seu autor que ens parlen de la vida, de l'amor, de les emocions i de tot allò que ens fa sentir vius. Tot el poemari és una mena de desembarcament de sensacions expressades amb senzillesa que ens donen una imatge de com intueix el món el poeta que els ha escrit. Els poemaris que fins ara ha publicat el Marc Freixas tenen una veu pròpia, una manera d'expressar-se molt seva que ell mateix defineix com a vers lliure d'un poeta de carrer. Per fer-ho, utilitza un llenguatge sense artificis, que flueix amb naturalitat i que et recorda la manera de parlar dels nostres pares i avis. En llegir-lo, t'adones que el recull està concebut per anar junt i que el seu autor l'ha treballat amb cura, tenint en compte tots els detalls. Cada poema, per exemple, està il·lustrat per l'artista Albert Games i a l'inici del llibre l'escriptor Santi Borrell hi deixa la seva empremta amb un pròleg. A Reflexions a plena llum de carrer es parla de molts aspectes de la vida quotidiana, d'allò que ens envolta, d'allò que tenim proper, perquè al final la poesia la tenim cada dia a tocar. Són els poetes que la fan aflorar per posar-nos-la en safata de plata els que tenim la sort de llegir-los i escoltar-los.